Entesos. Molt bé, anem a veure ara la taula de veritat d'una fórmula, d'acord? Aquest és el mètode intuïtiu per familiaritzar-nos una miqueta amb el valor de veritat que agafa una fórmula, o per veure tots els valors de veritat que pot agafar una fórmula, doncs podem construir la taula de veritat, no? Ens mostra en totes les situacions possibles de valors de veritat de cada connectiva, de cada lletra proposicional, quin valor agafarà la fórmula. I això ens dirà coses sobre la fórmula, informació sobre la fórmula que a la lògica li interessa, d'acord? Ja veurem més endavant quina relació té això amb els raonaments, amb la validesa dels raonaments, etc. Fa servir aquesta eina de manera intuïtiva. Recordem que nosaltres farem servir dues coses. Per una banda, la taula de veritat, que és el mètode intuïtiu, però després també farem servir un altre mètode, més aviat que no utilitzarà les taules de veritat. Però aquest, diguem, com que és el més intuïtiu també, al començament, doncs el plantegem aquí. Taula de veritat d'una fórmula. Per exemple, suposem que tenim una fórmula com aquesta, això és un condicional que diu si és el cas que R o Q, llavors no és el cas que si R, llavors P. Clar, això és molt difícil d'entendre. Per determinar el valor de veritat d'això, podríem començar a assignar valors de veritat aquí, però seria un embolic, i per tant fem servir aquest instrument, no? Aquesta és una taula. Aquí posem les lletres proposicionals més bàsiques, aquí en tenim 3, veiem que la taula és bastant gran, perquè tenim 3 lletres proposicionals, P, Q i R. Molt bé, recordem que el que fèiem era assignar valor de veritat a cada lletra proposicional. En aquest cas, quan hi ha 3 variables, doncs ens surten 8 assignacions. Recordem que n'hi dèiem I a cada assignació, I majúscula. I 1, I 2, I 3, I 4, I 5, I 6, I 7, I 8. Aquestes 8 són les 8 possibilitats, o 8 estats de coses diferents possibles. Totes les possibilitats lògiques, tots els mons possibles, es diria en un altre tipus de lògica, tots els mons possibles, totes les possibilitats lògiques, totes les circumstàncies que es poden donar combinant la veritat i falsedat de cada un dels elements, no? Per exemple, pot haver-hi una situació, un estat de coses del món, en què P és vertadera, Q és vertadera i R és vertadera. Doncs això serà una assignació. L'assignació que assigna veritat a P, veritat a Q i veritat a R. Després hi pot haver una altra possibilitat, que sigui que, per exemple, la interpretació 2, que assigni veritat a P, veritat a Q, però en canvi fals a R. I així per totes les assignacions, d'acord? La manera de construir és ficar primer, suposem que assigna veritat a totes les lletres proposicionals, suposem després que assigna veritat a les dues primeres i no a la tercera, després que assigna la primera i l'última però no la del mig, després que assigna la primera i no a les altres, i anem construint així fins que surtin totes les possibilitats. Al final fiquem la interpretació que assigna falsedat a totes les lletres proposicionals. Molt bé, després hem de fer una altra cosa. Recordem que hem vist com s'obtenien subfórmules d'una fórmula principal i per calcular-ho més bé nosaltres posem les subfórmules en diferents apartats, d'acord? Per saber si el condicional és vertader, hem de saber si l'antecedent és vertader o fals i si el conseqüent és vertader o fals, i després, sabent les condicions de veritat, la definició de la connectiva condicional, podríem saber si la fórmula és vertadera o falsa amb una interpretació determinada. D'acord? Per tant, com que per saber si és vertadera o falsa hem de saber el valor de veritat de l'antecedent i el valor de veritat del conseqüent, doncs agafem l'antecedent i el posem en una columna per saber el seu valor de veritat i tenir-lo aquí anotat. També agafem el conseqüent, en aquest cas aquí, i el posem en una columna per saber quin és el valor de veritat que agafa. Però com que és una fórmula complexa al mateix temps, doncs agafem la fórmula de l'interior i la posem en una altra columna per determinar quin és el valor de veritat, perquè sabent aquest sabrem el de l'altre. Finalment, a l'última part posem la nostra fórmula objecte d'estudi, la que volem saber si és vertadera o falsa, i després a partir de les columnes d'aquí, en aquest cas agafarem aquesta columna i aquesta columna, i comprant aquestes columnes i amb la definició de condició de veritat del condicional, determinarem si el condicional, la nostra fórmula, és vertadera o falsa. Molt bé, doncs comencem. Aquí, per exemple, comencem per la primera assignació i la primera subfórmula ens diu que R és vertadera i Q és vertadera. Per tant, per la definició de les condicions de veritat de la disjunció, la fórmula és vertadera. Anem a mirar el segon cas. Si R és falsa,
i Q és vertadera, llavors la disjunció, per definició, de disjunció és vertadera. A la nostra tercera interpretació, R és vertadera, Q és falsa, com que un dels dos elements de la disjunció és vertader, la disjunció, tota la fórmula és vertadera. Mirem la quarta interpretació, tenim que R és falsa i que Q és falsa. Per tant, per la definició de la disjunció, la fórmula és falsa, perquè almenys un dels dos elements ha de ser vertader. En aquest cas són falsos tots dos, per tant, falsa. Pel que fa a la interpretació número 5, tenim que R és vertadera i que Q és vertadera, per tant, la disjunció és vertadera. Ho podríem deduir ja només amb la primera informació que teníem. Molt bé, anem a la cinquena interpretació. Tenim que R és vertadera i que Q és vertadera. 1, 2, 3, 4, 5. A la sisena, perdó, tenim que R és falsa, que Q és vertadera, per tant la disjunció és vertadera, en aquest cas perquè el segon element és vertader. Mirem la setena interpretació, ens assigna vertader a R, i ja podríem dir que la disjunció és vertadera perquè el primer element ja ho és, però per completar la taula mirem què passa amb Q. Q és falsa en aquest cas, per tant per aquí no es faria vertader la disjunció. Però bé, és igual perquè ja tenim vertadera per R. Molt bé, i mirem la nostra última interpretació, que és la vuitena, ens fa falsa a R, per tant no sabem de moment què és la disjunció, i pel que fa a Q ens la fa falsa, per tant tenim que aquesta disjunció, que aquesta interpretació és falsa. Molt bé, veiem que d'aquesta subfórmula tenim que a vegades és vertadera, a vegades és falsa, a vegades és vertadera. A vegades és vertadera, a vegades és falsa. No sempre passa això amb les fórmules, és el més habitual, però ja ho veurem més endavant. Hi ha unes fórmules interessants que sempre són vertaderes. Ja ho veurem, En aquest cas veiem que hi ha una mica de tot. Molt bé, passem a analitzar el nostre segon element, que és la part interior de la disjunció, d'acord? Volem saber quin és el valor de veritat de cada una d'aquestes, perquè després la seva negació, el seu contrari, serà el valor de veritat del conseqüent, del condicional d'aquest conseqüent. Volem saber el valor de veritat d'aquest condicional, perquè així el seu contrari serà el valor de veritat de la negació, que és el conseqüent del condicional. Volem saber el de la negació per comparar-ho després amb l'antecedent i a partir de la definició de condicions de veritat del condicional determinar la veritat de la nostra fórmula. Per tant, seguim el nostre procediment. Com veiem, és un procediment bastant tediós, però bé, per començar va bé per anar entenent una mica com funciona. Per tant, mirem ara el condicional aquest. Què passa? Tenim el cas que R és vertader i que Q és vertader. En aquest cas, per definició del condicional, tenim que és vertader perquè, en aquest cas, el conseqüent és vertader. La segona interpretació, tenim que R és falsa i Q és vertadera. Ja només per l'antecedent sabem que el condicional és vertader. Recordem que la definició del condicional, la definició de les condicions de veritat del condicional, és que el condicional és vertader quan l'antecedent és fals o el conseqüent és vertader. Com que el conseqüent és vertader, vertader. Com que l'antecedent és fals, vertader. En el tercer cas tenim que R és vertadera i Q és falsa. Ah, no, que ara tenim P. Compte, anava molt de pressa jo aquí. Per tant, rectifiquem. Casualment, P és vertader, per tant, es manté igual, és veritat. I en aquest cas, P és vertader, per tant, per casualitat també és correcte, simplement ho estava dient malament, perquè agafava com Q, però coincideix. R fals, fals, P vertader, vertader, vertader. Perfecte. En la nostra tercera interpretació, continuem, tenim que R és vertader i P és vertader, per tant, per la definició de les condicions de veritat del condicional, és vertader, perquè el conseqüent és vertader. Si agafem la nostra quarta interpretació, tenim que R és falsa i, per tant, ja per definició del condicional, ja podríem dir que el condicional és vertader, perquè l'antecedent és fals. Però completem la fórmula, pel que fa a P tenim que és vertader. A més, també seria vertader perquè el conseqüent és vertader. Com que el conseqüent és vertader, també seria vertader el condicional, en aquest cas pels dos motius.
Passem a la interpretació número 5. Tenim que R és vertadera. De moment no podem dir res sobre el condicional, però al mateix temps tenim que P és falsa. Compte, aquí ens trobem en el cas que no es compleix la definició de condicional. La definició de condicional és que o l'antecedent és fals, no passa perquè és vertader, és el contrari, o el conseqüent és vertader, no passa perquè és fals. Per tant, aquesta és una situació en què el condicional és fals. Molt bé. Estava a la número 5. Anem a veure la número 6. Tenim que R és falsa, per tant, per definició del condicional és vertadera, i pel que fa a P és falsa, ens és igual, perquè ja no afecta, ja la teníem vertadera. Pel que fa a la interpretació número 7, tenim que R és vertadera, no podem dir res encara del condicional, però tenim que P és falsa. Ens trobem en una situació semblant a l'anterior, no es compleix les condicions de veritat perquè tinguem el condicional vertader. Per tant, perquè ni l'antecedent és fals, és vertader, ni el conseqüent és vertader, és fals. Per tant, el condicional és fals. Molt bé, passem a veure l'última interpretació possible. Tenim que R és falsa i P és falsa, P és falsa. Per tant, ja només per l'antecedent el condicional és vertader. Molt bé, ja tenim totes les possibilitats. Aquí veiem que majoritàriament és vertader i només hi ha dos casos en què és fals. Però en realitat aquesta fórmula no ens interessa tant, perquè nosaltres volem determinar el valor de veritat del condicional i ens interessa el valor de veritat de l'antecedent i el valor de veritat del conseqüent, que és una negació, que és aquesta. Recordem que per la definició de la negació, una negació és vertadera quan la fórmula que conté és falsa. D'acord? Per tant, és el valor contrari. Per tant, en aquest cas tindrem que si la fórmula de dins, que és aquesta, és vertadera, la negació serà falsa. D'acord? Per tant, aquí el càlcul és ràpid, simplement hem de canviar el símbol. D'acord? Per la definició de les condicions de veritat de la negació, si R llavors P és vertadera, llavors la negació, posem-ho aquí perquè s'entengui més, que la negació podria fer... Posaríem el mig, però bé, posem-ho aquí, és falsa. Si la fórmula és vertadera, la fórmula és falsa. En la segona interpretació tenim que el condicional és vertader, per tant, la seva negació és falsa. En la tercera interpretació tenim que el condicional és vertader, per tant, la seva negació és falsa. En la quarta interpretació tenim que el condicional és vertader, per tant, la seva negació és falsa. Pel que fa a la cinquena interpretació, tenim que el condicional és fals, per tant, en aquest cas la negació és vertadera. Pel que fa a la sisena interpretació, tenim que el condicional és vertader, per definició de la negació, la fórmula és falsa. Pel que fa a la 7, és falsa el condicional, per definició de la negació, en aquest cas és vertader, i finalment l'última interpretació fa vertadera el condicional, per tant la negació és falsa. Molt bé, ja tenim un element més i ara ja amb aquests elements ja podem determinar quin és el valor de veritat de la nostra fórmula. D'acord? Recordem que la nostra fórmula és un condicional. Recordem que per definició de les condicions de veritat del condicional tenim que un condicional és vertader quan l'antecedent és fals o el conseqüent és vertader. Per tant, en aquest cas tenim l'antecedent aquí i el conseqüent aquí. Per tant, si l'antecedent és fals, direm veritat. Si el conseqüent és vertader, direm veritat. Altres casos, falsedat. Per tant, comencem. Antecedent vertader, conseqüent fals. No es dona que l'antecedent sigui fals, al contrari, és vertader. No es dona que el conseqüent sigui vertader, al contrari, és fals. Per tant, en aquest cas, el condicional és fals. Anem a mirar el segon cas. Tenim antecedent vertader i conseqüent fals. El mateix cas.
no es dona que l'antecedent sigui fals, al contrari, és vertader, i no es dona que el conseqüent sigui vertader, al contrari, és fals. Per tant, el condicional és fals. Anem a veure el tercer cas, antecedent vertader i conseqüent fals. La mateixa situació, el condicional és fals. Per la definició del condicional, el condicional és fals. Mirem el quart cas, tenim antecedent fals, per definició del condicional ja podríem dir que el condicional és vertader sense mirar què passa en el conseqüent. Per què? Perquè el condicional és vertader quan l'antecedent és fals o el conseqüent és vertader. Com que l'antecedent és fals, el condicional és vertader, en aquest cas. A més, doncs, era fals el conseqüent, però no ens importa, perquè ja només amb l'antecedent ho havíem determinat. Mirem la cinquena interpretació. Resulta que fa vertader l'antecedent i vertader el condicional, en aquest cas per definició de les condicions de veritat del condicional, com que el conseqüent és vertader, el condicional és vertader. Per tant, vertader. Pel que fa a la sisena interpretació, tenim que l'antecedent és vertader i el conseqüent és fals. Recordem que la definició és si l'antecedent és fals o el conseqüent és vertader. L'antecedent és el contrari, vertader. El conseqüent és el contrari, és fals. Per tant, el condicional és fals. Molt bé, anem a veure el nostre setè cas, el setè estat de coses del món. En el setè estat de coses tenim que l'antecedent és vertader i que el conseqüent és vertader. Per definició de les condicions de veritat del condicional, tenim que el conseqüent és vertader i, per tant, que el condicional és vertader. I finalment, el vuitè món possible, tenim un món que descriu que l'antecedent és fals i que el conseqüent és fals per definició de les condicions de veritat. Si l'antecedent és fals, el condicional és vertader. Com que l'antecedent és fals, ja podem concloure que el condicional és vertader. Per tant, aquí tenim el nostre resultat. Hem fet una taula de veritat d'aquesta fórmula, tota aquesta cosa tan tediosa per poder determinar si la fórmula és vertadera o falsa o en quines situacions o en quins estats de coses la fórmula és vertadera o falsa. Per exemple, en l'estat de coses que P és vertader, Q és vertader i R és vertader, la nostra fórmula és falsa. En canvi, per l'estat de coses, per la situació en el món que P és vertader, Q és vertader i R és fals, tenim que també la nostra fórmula és falsa. Però en canvi, si mirem l'estat de coses del món, l'interpretació, l'assignació número 4, que assigna al món P vertader, a Q fals i a R fals, ens dona que la nostra fórmula és vertadera. D'acord? Aquest és el resultat. Tenim que el nostre condicional, la nostra fórmula, és doncs, falsa a les interpretacions 1, 2, 3, 6, i ja està. I que la nostra fórmula és vertadera en les interpretacions o assignacions 4, 5, 7 i 8. D'acord? Aquesta és la idea, no? Per analitzar una fórmula per veure si és veritat, doncs hem de fer això. Si té 3 variables, doncs la taula és més llarga. Si en tingués 4, encara seria més llarga. Normalment, si en té 2, doncs serà més curteta, només n'hi haurà 4. D'acord?